El Martí amb la samarreta de ratlles, el veus? El Valentí t'ha dibuixat un conill. El Leo amb un cavall de fusta i la teva millor amiga, la Nuna. El Lucas té una gorra molt xula. També et presento la nostra mascota, la Tula. I la Llum, que sempre passeja amb la seva ovella. La Chloe rega una planta i la Leia t'ofereix una flor. I el Max, que sembla molt content de ser a l'escola, però t'has posat de molts colors, tens emocions barrejades, tens la veu amb trèmolos, ni saps ben bé com et trobes.